L'ADF del Pinyó, de la que en forma part Vigues i Riells, ha estat una de les associacions de defensa forestal que ha obtingut un dels premis de prevenció d'incendis forestals que cada any convoca la Diputació de Barcelona. L'entitat ha merescut un accèssit dels premis dotat amb 1.800 euros per l'àmplia xarxa d'aigua que ha situat al llarg del territori de l'associació. S'ha reconegut, doncs, la construcció i manteniment de basses i punts d'aigua per a l'extinció d'incendis forestals. L'entitat té una xarxa amb 61 punts, amb 20 basses per helicòpters, per accedir massivament aigua amb seguretat i garanties. L'ADF El Pinyó té 25 anys de vida i aplega els municipis de Vigues i Riells, Sant Feliu de Codines, Gallifa i Sant Llorenç Savall.